Hola a tothom, ja tornem a ser aquí. Avui us volem parlar de les claus de la primera quinzena de febrer. Estem en un moment molt important de l'any, en un moment de canvi. Avui, el dia que estem gravant aquest vídeo, és el dia de la lluna nova Aquari. Sí. Finalitzem un mes de gener molt potent, d'una forma molt intensa i, com tu dius, que obre un portal de canvis, de transformació, però canvis i transformació que comencen sempre dins nostre i que aquesta lluna nova Aquari ha anat molt d'això, de transformar moltes coses. Sí, pensem que a part, ara a finals de gener, canvien definitivament els nodes d'eix, per tant, ja entrem de ple en una nova pel·lícula. Exacte. D'acord? Però què ens porta aquest febrer? En aquests 15 dies, no mirant tant la gran escala, sinó anant a mirar més el detall del que ens ocupa aquests primers dies de febrer, què tenim sobre la taula, Cris? Doncs començarem donant els 3 titulars, que serien com els 3 grans moviments més destacats d'aquesta primera quinzena de febrer. Per una banda tenim un canvi molt important, d'un planeta molt important, personal, i que a més serà bastant protagonista en aquesta primera, no només quinzena de febrer, sinó primer tram de l'any 2025. Es tracta de Venus. Venus canviarà de signe, Venus entrarà a Àries, i això vol dir que inicia una nova etapa del zodíac. Ara entrarem en detall a què vol dir tot això. Què més passarà? Doncs després, ara venim de la lluna nova i estem anant cap a la pròxima lluna plena, que serà el 12 de febrer, serà una lluna plena en el signe de Lleó, que serà molt potent. Molt potent. Ara us explicarem amb més detall. Sí, és una lluna interessantíssima. I l'altre punt més important d'aquesta primera quinzena de febrer, i que acabarà una mica perquè serà el dia 14 de febrer, és Mercuri, que canvia també de signe i entra a Peixos. Per tant, aquesta seria l'energia principal que dominarà aquest primer tram. Sí. Sobretot, si no us voleu perdre cap moviment de cap planeta, voleu veure totes les llunes, com us pot afectar pel vostre signe, recordeu que ja tenim disponible la brúixola de febrer, però també podeu adquirir l'anuari complet, que surt una miqueta millor de preu. Us deixem aquí baix, a la descripció, us deixem l'enllaç per si voleu mirar-ho. Llavors, què? Comencem a explicar una mica aquesta Venus, no? Què ens pot portar? A veure, Venus ens connecta amb els nostres gustos, amb els nostres desitjos i amb les nostres relacions. Com he comentat, i farem un vídeo molt més extens, Venus a principis de març començarà una retrogradació. Per tant, Venus serà protagonista perquè tocarà posar-nos a revisar durant aquest tram. De fet, ja ha entrat en ombra pre-retrògrada, és a dir, ja ha arribat al tram on tornarà quan estigui retrògrada. Per tant, començarem amb una temporada on haurem de revisar molt tot el que ens demana Venus, no? Però ara què farà? Ara el primer que fa és entrar a Àries, per tant renovem cicle. Per tant, Àries, això vol dir que Àries ja ha fet tota la volta al zodíac i... Perdó, Venus. Mira, això ho diré ja per... Estic una mica malalta, surto d'uns dies una mica griposos i per tant avui és possible que si ja de per si faig alguna patinada, avui em pugui fer alguna més, perquè, bueno, hem estat amb grip, ara tenim l'altra nena amb grip, i són uns dies una mica... bueno, però... Escolta, cap problema, tu. És això. Tothom es pot equivocar, també, no passa res. Sí, em refereixo que això, que Venus ja ha completat una volta al zodíac i torna a entrar a Àries, per tant, agafarà tots aquests matisos arians, que quins són? Doncs, a veure, Àries del que ens parla és de nous inicis, de sortir a la vida de manera irreflexiva, passar a l'acció, no? Llavors, Venus, que és el planeta que està vinculat amb el que ens agrada, no? El que es farà és
precisament que ens obrim a desitjar coses de manera doncs ràpida, gairebé sense pensar, connectarem amb aquest foc, no? I voldrem anar cap a les coses que ens atraiguin més, però potser això sense donar-hi tantes voltes, no? D'una forma molt directa, d'una forma fins i tot molt clara. És possible que en les nostres relacions siguem molt francs, molt... No? Sí, jo crec que aquesta Venus, a part, també ens pot fer prendre decisions d'una forma més instintiva, no? Deixar-nos guiar una miqueta per aquest esperit més animal, més de supervivència, allò que ens guia, no sabem ben bé des d'on, però que ens arrenca a actuar i permetre una mica que surti aquesta Venus, no? És una Venus que li agrada molt això, fer i després pensar, no? I aquesta manera d'actuar té els seus beneficis i els seus riscos, no? Els riscos quins són? Doncs que ens podem equivocar, però ja està. Llavors, també quan ens equivoquem també n'aprenem molt. Clar. Per tant, serà això, deixar-nos l'oportunitat d'explorar amb aquesta Venus les coses més immediates, aquesta valentia d'actuar, que ens puguem atrevir també a conèixer gent nova, a provar coses noves, activitats noves, i com que comença un nou cicle, jo crec que comença també una etapa de renovar també la nostra escala de valors, per exemple, no? De que ens puguem atrevir a coses noves, no? A experimentar, a provar. Sí, es tracta de connectar, no? Amb aquesta guspira de la que parlaves, amb aquest desig, i potser plantejar-te noves coses que et comencen a agradar, no? A atrevir-te a ser espontani, a deixar-te anar una mica, no? Exacte. I això realment, no sé, et pot sorprendre, tenir noves inquietuds, no? Començar noves relacions... Jo crec que, com que hem d'aprofitar aquesta energia d'Àries, Àries és això, és el que ens permet doncs, obrir nous camins, no? Doncs és això. També ens hem de donar l'oportunitat també a ser els primers en fer alguna cosa, els primers en provar, en iniciar i en atrevir-nos, els primers en aixecar la mà, els primers en fer una proposta d'un projecte. No esperar, saps com quan estem en un grup d'amics que tothom intenta quedar, però a tothom... Sí, on vulgueu, on digueu, què fem, no sé, tot ens va bé, bueno, quin dia, no ho sé, no, doncs atrevir-nos a dir dia i hora, fer una proposta d'una activitat, ser els que convidem algú a sortir, no esperar sempre que... Exacte, llançar-nos, no? Llançar-nos. Si t'agrada algú, doncs li dius frontalment i a veure què passa. Exacte, i ja està, i què és el pitjor que et pot passar? Que et digui que no ja el tens sense haver-ho proposat, per tant, ja està. I què es pots guanyar? Un sí. Doncs ja està. Sobretot si connectes, no, amb aquesta part d'intuïció que comentaves i ho fas des d'aquesta part que et surt més instintiva, no? Perquè a vegades la vida ens compliquem massa, no? I és tot molt més fàcil, més... Moltes vegades a moltes persones ens deu haver passat allò de dir és que si és que jo això ja ho sabia, si jo hagués fet això, doncs ara aprofitem, no? Perquè a vegades aquesta primera decisió, doncs ja has començat, ja has arrencat i t'està portant per aquí i és gaudir del camí. Per tant, aquesta Venus a Àries ens donarà una mica doncs aquesta nova valentia. És expressar el que volem, no? De manera clara, directa... honesta. Exacte. Però clar, ara també hi ha la part xunga, diguéssim, no xunga, però la part que haurem d'anar en compte, no? Aquesta Venus a Àries, parlàvem abans al principi de la irreflexió, no? O sigui, això també, si no vigilem, també ens podem passar de frenada i quan no aconseguim allò que volem, allò que desitgem, ens pot sortir una mica una impotència, una ràbia, un perdre els papers i caure en rabietes infantils fins i tot, de ser una mica com un nen capritxós, no?
que no accepta que no pot tenir tot el que vol i quan ho vol i com ho vol, no? Exacte. És prendre consciència de que aquesta energia formarà part d'aquest inici de febrer, el dia 4 és quan Venus ingressa a Àries, per tant ser conscients de que és possible que ens sorgeixi aquesta emoció, ai, és que jo volia... No? Aquesta ràbia infantil que dius, aquesta com reacció més primària, com més de les entranyes, un enfado, no? Àries també és ira, no? A vegades una ràbia, bueno... Sí, bueno, és el... També és veritat que Àries tampoc és molt rancorós, em refereixo que a vegades... Se passa ràpid. Se passa ràpid. Sí, és com, bueno, tampoc... Serà un conflicte, però... Exacte, coses bones de l'energia ariana, que és veritat que és molt fogosa i pot enfadar-se, no? Perquè és Àries, és foc, que és aquest foc, però alhora tampoc es complica massa, vull dir... se't passa ràpid, és a dir, no és allò d'enredar-se perquè és com... Però si alguna cosa no t'ha agradat, també està bé dir-la. És millor dir, exacte. Ho dius de manera assertiva, de manera directa, de manera clara, de manera honesta, com deia, sent molt francs, però simplement vigilant això, en no caure amb aquesta ràbia incontrolada, amb aquesta rabieta que dèiem, no? De no ferir els altres, tampoc. Exacte. I ja està. Molt bé, doncs això seria aquesta energia de Venus a Àries. Que acompanyarà tot el mes. Exacte. O sigui, aquests primers 15 dies, però tot el mes. Exacte. Val? Després què tindrem? Doncs després, el dia 12... Bueno, una pausa, això no ho hem dit, però el mateix dia 4, que Venus entra a Àries, també passa una altra cosa important, que és que Júpiter, que ha estat retrogradant des del passat octubre, o sigui, porta uns quants mesos retrogradant, i Júpiter es torna a posar directe en el signe de Bessons. Això és un apunt, però és important per què? Perquè ara que es posarà directe, aquest Júpiter ens pot ajudar a veure tot el que hem après durant aquests mesos. O sigui, teníem la sensació d'estar rebent molta informació però que no acabàvem d'incorporar-la. Ara serà el moment d'agafar tot el que hem après i aprofitar per créixer. Posar-ho en pràctica, no? Sí, per entendre i per, diguéssim, començar una nova filosofia de vida amb tota aquesta informació que ens ha portat també el signe de Bessons, que... No, sí, vull dir... O sigui, era un apunt per tenir-ho en compte. És important tenir en compte aquesta informació. També ens anirà molt bé per aquest principi de febrer, per començar també això, a desbloquejar coses i incorporar aquests aprenentatges i motivar-nos per seguir creixent, no? Seguir... Sempre endavant. Exacte. Però ara, com que es tracta d'anar endavant, sí que passem aquesta lluna plena a Lleó, que serà el dia 12. El dia 12 d'abril tenim aquesta super... No, d'abril no, de febrer. De febrer. De fet, quan he fet els apunts he posat que era abril. Jo estic abril, no sé. Té ganes de primavera, té ganes de... No sé què em passa, ja us he dit, estic una mica febroseta. A part, bueno, així fem més... Heu d'estar alerta, És més divertit. No, sort que ella està alerta. 12 de febrer tenim la lluna plena a Lleó, una lluna plena que vindrà amb una energia superpotent, una superenergia elèctrica. Per què? Perquè estarà la presència d'Urà. Una lluna plena, què és? Ja ho sabem, no? El Sol i la Lluna en oposició. Què vol dir? Que el Sol el tindrem a Aquari, la Lluna la tindrem a Lleó, per això estarà la lluna plena. I on està Urà? Doncs Urà estarà fent una mitja creu, és a dir, que estarà fent quadratura, tant al Sol com a la Lluna, i ve a portar molta energia d'aquesta que parlem molt últimament, de canvi, revolucionària, innovadora i sobretot imprevisible. Per tant, és un dia que ara que parlem amb temps, podem anar-nos ja preparant, no per què passarà, no, precisament per dir, perfecte, ho canalitzaré on jo vull. Normalment, les llunes plenes ja el sistema nerviós
Sí. està molt actiu, normalment les llunes plenes a vegades costa més de dormir, bueno, el sistema nerviós està molt excitat, però és que Urà, que és el punt focal d'aquesta mitja creu que comentaves, Sí. és el planeta que també té molt a veure amb el sistema nerviós. Val? Urà, a part, és el regent del Sol Aquari. Val? Per tant, té encara més importància dins d'aquesta configuració. Val? Però aquest Urà pot portar moltes sorpreses, és molt disruptiu, és molt d'un llamp que cau i et porta com una revelació. O sigui, jo m'imagino que aquell dia estan dormint i a les 3 del matí, pum, se t'obren els ulls com a taronges, se t'acut una idea supercreativa i ja no pots dormir més. Llavors, en aquest sentit, en lloc de quedar-te donant voltes al llit, no, aixeca't i aprofita aquesta energia tan creativa que hi haurà al cel, perquè l'eix d'Aquari i Lleó, que és on estaran el Sol i la Lluna, és l'eix de la creativitat, precisament. De l'expressió més autèntica. No, està clar que a vegades és allò que per la nit tenim una gran idea i ens quedem... No, doncs anem a canalitzar-la de seguida perquè aquesta energia no es perdi, no? Canalitzem emocionalment això, ho puguem escriure perquè després tot això, la gràcia, de fet, en una lluna plena també el que hi ha és com una revelació, no? Per tant... Sí, són moments de més claredat... És allò quan alguna cosa, una lluna plena, ve d'aquesta 6 mesos anteriors, una lluna nova en el mateix signe. Per tant, en aquell moment vam estar ja plantant, intencionant amb temes relacionats amb Lleó. Per tant, ara veurem com va tot allò. Llavors, és possible que si a sobre està aquesta presència d'Urà que ve amb una idea, amb un algo, doncs ho plasmem, ho materialitzem per poder treballar-hi, per poder-li donar forma, perquè hi puguem fer alguna cosa. Aprofitem aquesta energia del moment de la lluna plena per viure-ho amb el màxim de consciència, no? Saber que hi ha una energia molt elèctrica, com deies, i llavors intentar canalitzar-la. Si ja saps que poden saltar els ploms, si ja saps que doncs, en lloc de que t'agafi per sorpresa i tenir un daltabaix, doncs hi aprofita aquesta energia per fer alguna més creatiu. Exacte. La lluna plena a Lleó el que ve a portar-nos... A veure, Lleó ens convida sobretot a que nosaltres traiem de nosaltres la nostra millor versió, que ens atrevim a ser nosaltres mateixos, ens atrevim a ser qui som, a brillar sense por, val? Per tant, tot anirà una mica al voltant d'això, d'atrevir-nos a viure, a ser, a expressar-nos de la manera més autèntica, de que no ens avergonyim de qui som, de que visquem la vida que volem. I aquesta energia alhora també és molt emocional, perquè ens pot posar molt en contacte amb el nostre propi ego, no? Sí. Aquesta energia, la lluna plena a Lleó. Dic tot això perquè quan hi ha aquesta energia tant de tensió, perquè saps que sempre estem parlant també de i què pot passar? Que puguem sentir amenaçada alguna zona molt vulnerable nostra, quan nosaltres podem estar tenint un moment de revelació que tingui a veure amb la nostra imatge, amb qui som, amb com ens projectem, a veure si tenim alguna reacció exagerada, alguna sortida de to, algú que ens ofengui profundament i ens faci tenir una reacció que se surti, saps? O sigui, una mica dramàtica. L'energia lleonina és de foc, també hem parlat d'Àries, que és de foc. Ara tenim una lluna plena de foc, per tant poden també sortir temes, una reacció... molt teatral, no? Sí, teatral, dramàtica, que ens pugui també deixar malament, per tant, no? A nivell d'imatge, no? Que ens pugui jugar una mala passada. Hi ha un joc important, no? Amb aquest Sol Aquari, aquesta energia d'Urà, que busca més ser genial, no? Ser especial, ser diferent... Sí. Però clar, aquesta lluna Lleó demana això que dius, també ser conscient del que agrada a la gent, de com soc vist. No podem anar per la vida a la nostra bola i que ens la sumi tot, perquè no, perquè aquesta lluna plena a Lleó, precisament del que ens parlarà també és d'aquesta imatge pública, no? D'aquest
la creativitat al final l'hem de ser capaços de fer arribar als altres, no? Fer una mica la gràcia. Sempre es parla de que l'eix Àries balança és l'eix del jo i els altres, però és que l'eix Lleó i Aquari també. Sí, al final és l'energia de foc, que és una energia més egoica, i l'energia d'aire, que és una energia més de la ment, més social, per dir-ho d'alguna manera. Més del col·lectiu, no? Però s'han d'ajuntar les sempre és trobar, en una lluna plena, és trobar aquest punt d'equilibri entre aquestes dues energies. Exacte. Molt bé, doncs ara seguim a febrer i per finalitzar aquesta primera quinzena tindrem aquest canvi de Mercuri. Que Mercuri, d'aquí sortirà, és d'Aquari per entrar a Peixos. Molt bé. Val? Llavors, surt d'una energia d'aire en aquest cas, surt també d'haver passat per estar en contacte amb Plutó, per estar present en la lluna nova Aquari, vull dir que hem tingut molta presència de Mercuri en aquest també primer tram de l'any. I aquesta lluna plena de la que us parlàvem també estaran el Sol en conjunció a Mercuri i Aquari. O sigui, a veure, Mercuri sempre està molt a prop del Sol, mai se'n separa excessivament. Per tant, sempre hi ha aquesta energia que ens acompanya de la ment, de com ens comuniquem, de com ens relacionem, de com aprenem. Doncs ara sortirà d'aquesta energia que ens ha demanat. Clar, aquests primers 15 dies hem de seguir, diguéssim, amb una ment més aviat racional, però oberta també, o sigui, pensant diferent, com aquell anunci d'Apple que us vam posar en el compte d'Instagram, del Think Different. Es tracta de buscar un enfoc, una mirada, una perspectiva diferent que mai haguem tingut per obrir-nos a noves idees. Però un cop passi aquest primer tram de febrer, llavors ja Mercuri saltarà a Peixos, per tant, canviarà totalment la dinàmica de pensament o la dinàmica de com hem d'operar dins de la realitat. Ja no es tractarà de fer servir tant l'intel·lecte, per dir-ho d'alguna manera, sinó d'obrir-nos a una ment més abstracta, una ment més sensible, més poètica, més connectada amb la fantasia, amb la imaginació creadora, no? Sí, és un canvi que ens porta a una energia més subtil, més mística, més màgica, que ens permet, doncs això, passar a un altre tipus de creativitat on tot és més possible, és més aquesta fantasia. Per tant, s'obre ara una oportunitat de poder contactar amb uns mons més subtils també, contactar amb uns llenguatges més simbòlics, trobar més enllà respostes, trobar símbols, atrevir-nos a connectar amb llenguatges que van més enllà de les paraules, no? Més emocionals, més empàtics, sense fronteres. Tot el que és intangible, no? Exacte. El que és més intangible. I també, d'alguna manera, aquest Mercuri a Peixos el que fa és acompanyar molt aquesta entrada del node nord en el signe de Peixos i ens pot ajudar en aquest sentit a alinear-nos una mica amb el que ens està demanant aquest any, que és obrir-nos a aquesta màgia, aprendre a fluir. Hem d'aprendre, exacte. O sigui, com Mercuri ens ajuda a aprendre, a posar la nostra ment en una disposició, nosaltres ara necessitarem aprendre a entendre des d'un altre punt, perquè el node nord a Peixos demana un altre tipus de connexió que deixa tot allò que nosaltres entenem més racional, més de tocar. És més obrir-se a abraçar una mica el que vingui, a estar disposat a no entendre-ho tot, a confiar més en la vida, en entendre que formem part d'alguna cosa més gran i a connectar amb energies poderoses com l'amor incondicional,
el perdó, la compassió, però alhora també peixos, és que és una energia doncs, molt difusa, és de les energies més difícils d'explicar, d'entendre, precisament per això, perquè parlem com... Bueno, és una energia que ens connecta amb lo transcendental, amb coses més elevades, més espirituals... Sí, però també ens pot confondre moltíssim. Més enllà de l'ésser humà. Exacte, ens pot confondre moltíssim tot això. Llavors hem de vigilar amb enganys, amb autoenganys, amb victimismes, amb aquesta... perquè també s'obre una temporada de molta empatia, de ser molt esponges, de ser molt susceptibles, i de connectar emocionalment amb altres persones i que ens costi trobar límits. Però Mercuri, igual que s'ha trobat amb Plutó i Aquari, aquí encara es trobarà amb Saturn, que Saturn doncs, sempre ajuda una mica més a limitar i a estructurar una mica, i també hi ha Neptú. Sí, a part pensem que aquesta energia d'aigua, aquesta energia tan emocional, també està molt present, aquests planetes a peixos que comentaves també estan en trígon amb Mart, que encara segueix pel signe de Cranc, per això aquesta susceptibilitat de la que parlaves, podem tenir tots les emocions, molt allò que rasques una mica i ja... I ja t'has enganxat. Sí. Llavors, vigilem simplement, però és també una energia fantàstica per connectar amb un món més sutil, més empàtic, més... Més màgic. Sí. Doncs el mes de febrer comença interessant, comencen energies interessants, i nosaltres aquí estem per explicar-vos-les. Us recordem que si voleu aprendre astrologia, i llavors tota aquesta informació, saber-la aplicar molt millor a la vostra vida, en el vostre dia a dia i sobretot a vosaltres mateixos, teniu la nostra formació, Llenguatge Sagrat, us deixem per aquí tota la informació i esperem que us hagi agradat. Sí. Si us agrada el nostre vídeo, el nostre canal i encara no esteu subscrits, subscriviu-vos perquè així us anirem... Bueno, sobretot doneu-li a la campaneta també, per no perdre-us cap vídeo. Exacte. I sempre, bé, també, si el voleu compartir amb amics, amb familiars, ens ajudareu a créixer, ens ajudareu a fer arribar l'astrologia a més gent, no? Vull dir... Exacte, i per això estem. I si pot ajudar, doncs encantats. Exacte. Molt bé, doncs moltes gràcies per arribar fins aquí i ens veiem al proper vídeo. Una abraçada. Adeu!